A principis del segle XX, el nucli de Vistabella no tenia església i els seus habitants, per anar a missa, havien de fer cada diumenge 2 quilòmetres a peu d'anada i de tornada fins a la Secuita. Per això la vila va conjurar-se per construir un espai de culte, un temple que portaria el segell de l'arquitecte Josep Maria Jujol. Aquesta és la història de l'església del Sagrat Cor i és també el que s'expliquen les visites teatralitzades en el marc del centenari de la inauguració d'aquest bé cultural d'interès nacional. Un relat que recull com cada habitant va implicar-se en l'obra. Aquesta església i aquestes visites es basen en l'esforç de la gent del poble per construir-la. Com es refereixo a construir-la és anar a buscar pedres al camp, descarregar-les, posar-les, ajudar a revocar les parets, a pintar-les, el que sabia de fusteria fer una mica de fuster, el que tenia ferro a casa el portava i el forjador pues, el forjava, no? És una proposta de la companyia Amelie Produccions, que recull anècdotes i detalls tècnics, com ara les ordres que donava Jujol per donar color a les pintures dels murs de l'església en les seves visites de cap de setmana per supervisar l'obra. És la relació d'un poble amb un temple modernista que encara perdura. És exactament igual. Totes les famílies de Vistabella se senten orgulloses de que els seus antepassats, fa 100 anys, els seus avis, besavis, van ajudar a fer-ho. Aquestes visites teatralitzades es faran un diumenge cada mes fins al desembre amb grups de fins a 25 persones.